I rècord de participació enguany en la cursa solidària del Col·legi CIDE de Palma, amb més de 1.000 participants. Al circuit han estat els carrers de Son Rapinya i les instal·lacions de l'escola. Enguany, la recaptació la destinen a l'Associació d'Afectats per la Síndrome de Fires, la síndrome epilèptica per infecció febril, perquè puguin donar els doblers a la recerca d'aquesta malaltia rara. El que nosaltres cercam no és la competitivitat, sinó que el que esperam és una mica un ambient familiar, que tothom s'ho pugui passar bé i també puguin conèixer una miqueta el nostre centre. I vinc a ajudar sempre perquè els meus nens són petits i també els motiva a veure-nos nosaltres per aquí. Les nostres filles estan aquí escolaritzades i res, per col·laborar amb l'associació i tota la cursa que cada any venim. Mi nieto viene al colegio y le gusta mucho y venimos. Una carrera. Perquè la vull ganar. Bueno, ens han motivat molt el fet de fer esport, ens agrada molt, som molt amics, de ser companys, tots participen.